Hola, com va? Confinament. Espero que bé. Avui us porto un llibre molt especial, un llibre extraordinari, molt recomanable, però perillós. És aquest llibre, La mort i la primavera, de la Mercè Rodoreda, publicat per el Club Editor. Tercera edició, ja ho veieu. Eh, és una novel·la extraordinària de la Mercè Rodoreda i és extraordinària per diversos motius. Primer perquè és una novel·la que ella no va acabar. Aquest és el més sorprenent. És a dir, és una novel·la que ella hi va treballar molts anys, però no la va acabar. La novel·la té 4 parts i ella va tancar les dues primeres i de les altres dues, la tercera i la quarta part, tenia diferents versions. I el llibre que tenim avui és un llibre que en el seu moment doncs, els editors de la Rodoreda van agafar la tercera i la quarta part una mica les van confegir ells a partir de tot el que tenia ella, però que no havia publicat. Ella era molt conscient, aparentment, de que tenia un llibre molt potent entre mans. Però també reconeixia que se li escapava una mica. I si no el va donar per acabat, és que no estava satisfeta. I realment és un llibre molt inquietant. Bueno, dit això, no? El Club Editor, que ha renascut en els últims anys, feliçment, ens ha donat aquest llibre que molts no havíem llegit. Jo, la majoria de vosaltres, suposo, havia llegit alguns llibres famosos de la Rodoreda i aquest no. En el seu dia doncs, devia estar descatalogat o bueno, és una raresa. I ara, doncs bé, fa dies que em parla la gent i jo el vaig llegir relativament fa poc, vull dir que no és cap novetat. Editorial, vull dir que no, que va sortir l'any passat, crec. En fi, perquè és un llibre... Aquí veureu que és gruixut, però clar, el llibre realment arriba fins aquí. La resta, aquí es veu com jo he marcat, la resta, no me la vaig llegir, vaig acabar esgotat, són els annexos, és a dir, les altres versions de la tercera i la quarta part, més un estudi que sí que fa molt bona pinta, que me l'hauré de mirar, sobre el laberint que representa aquest llibre. Bé, tot això ja us dona pistes una mica que és un llibre difícil, però val molt la pena, és molt potent, ens se situa en una distòpia, és a dir, un lloc, una ficció atemporal i en un espai irreal. I aquesta està enmig de la natura, és una societat com pretecnològica, per dir-ho d'alguna manera, i està... totes les distòpies funcionen així, no? Té les seves normes, el seu funcionament i serveix per indagar, reflexionar sobre l'estructura social, sobre com funciona una societat que és fictícia, però que ens està fent de mirall molt sovint. Per això funcionen els llibres aquests. Aquesta distòpia està dominada, aquesta societat està dominada per la violència. Hi ha una violència explícita, molt bèstia, i després, molt bèstia vol dir que, per exemple, que comença el llibre que els adults del poble fan una mena de rituals o de festes que comença explicant-ho des del punt de vista d'un noiet i els nois, els nens, els tanquen en caixes, com empresonats, no estan en caixes de fusta, prou feines es poden moure i tenen els països per veure i per respirar. Aquest és un tipus de violència. Després hi ha altres tipus de violència encara més bèsties, contra les dones, contra els nens, sobretot, i després fins i tot entre els mateixos veïns. I aquesta violència, després hi ha una violència soterrada, no? Que és la vigilància, la por. És un poble dominat una mica per la por, però és una por que han interioritzat tots els veïns i que els porta a vigilar-se mútuament, a estar pendents, i clar, ostres, aquests dies és que està passant això, no cago en la mar. Perdoneu, però és que jo veig per les xarxes que aquí arriba, que a Espanya, per exemple, la gent està escridassant a un poble infermer perquè va pel carrer. Clar, està tornant de la feina, joder, què sap la gent? Tu què saps per cridar-li? Doncs és com un Orwell, és aquesta vigilància, parla amb els teus veïns, no?
no els escridassis, preocupa't d'ells. I en canvi aquest llibre, doncs això, és aquesta vigilància extrema, s'acaben perseguint els altres i es maten, tenen una mena de rituals, el poble està sempre amenaçat per la riuada, i bé, tot això, a més, a part de que ens desconcerten, ens situen en uns contextos estranys i que inquieta. És un llibre que està tan ben escrit que et neguiteja, que has de parar de llegir perquè et trobes violentat. És una obra mestra, joder. És molt bona, per mi l'arrencada és brutal i les dues primeres parts, que són les que ella va tancar, estan genials. Després, no és que no estigui malament, però jo vaig tenir una mica la sensació de perdre'm. S'intentava desenvolupar com una trama que a mi no em va fer el pes, perquè com que era tot en aquest món tan irreal, a la que intentes posar una trama a mi em va com desencaixar. Jo ja m'havia situat com en una lectura, diria, simbòlica, poètica, fantàstica, i la trama em va fer una mica... És normal, és clar, dius, bueno, no sé si sóc jo o és el llibre, en tot cas, com que ella no el va donar per acabat i ara és un llibre que li pots fer mal, perquè és una mica laberíntic. Què més? La llengua. Us ho he dit, vostès sabeu que la Rodoreda escrivia de meravella tots els tòpics que ella surten en altres llibres sobre la vegetació, les flors, la natura. Aquí surt també, i agafa una natura que podria ser molt bucòlica, que la descriu superbé, d'una manera molt lírica, però que es transforma en una natura també angoixant. És tot, jo crec. Llegiu-lo si voleu, el recomano molt, però que tothom que l'agafi que sàpiga on es posa. És un llibre difícil, inquietant, que s'ha de llegir quan estàs bé, jo diria, Bueno, jo què sé, jo vaig llegir en vacances i m'ho vaig passar molt bé, però l'anava llegint a trossets. 4 parts, això, quantes pàgines? Unes 200 pàgines, i això, ho trobareu al Club Editor, La mort i la primavera. Un llibre impressionant. Ciao.